moltes gràcies per esta convocatòria, l'assistència a aquesta convocatòria urgent que acabem de fer conjuntament el grup municipal de Compromís i del Partit Socialista en un fet que acabem de viure en este plenari ordinari. Ara són pràcticament les 7 menys 5 de la tarda, fa 5 minuts que acaba de córrer tot això, en este plenari ordinari del dia 22 de maig de l'any 2025, on després d'un any i mig ha passat el que ja veníem anunciant permanentment en els diferents plenaris de l'Ajuntament de Vinaròs, que se mos ha privat del dret de paraula dins d'un organigrama democràtic com és el plenari ordinari de l'Ajuntament de Vinaròs, que és el màxim òrgan representatiu dels drets i les llibertats de les vinarosenques i vinarosencs. Justament ha sigut en un punt molt interessant de debatre i era el que proposàvem des del Partit Socialista i que la companya de Compromís anava a donar suport, que és aquesta moció en defensa de la lluita contra la LGTBI-fòbia, la bifòbia i la transfòbia que el Partit Popular, Vox, a la Generalitat Valenciana i lamentablement en els ajuntaments, en el suport de partits independents com el PBI, s'està portant a terme en els últims 2 anys. Hi ha que contextualitzar aquesta situació. Abans de qualsevol plenari, els grups municipals assisteixen a una junta de portaveus que celebra el dia anterior. Ahir, en la junta de portaveus, que va començar aproximadament a la 1:30, com en qualsevol junta de portaveus, se despatxen els temes que se van a dir, se va acordar per majoria, per exemple, que s'anava a debatir conjuntament un dels punts que ha defensat la nostra companya Eva Vian respecte a la liquidació del pressupost i se va demanar per part dels dos grups aquí presents que en el punt d'esta moció urgent que presentàvem el Partit Socialista en el suport de Compromís, que se pogués aclarir per part de secretaria quins eren els torns d'intervenció, com s'anava a intervenir i com s'anava a defensar tant l'urgència com la previsible, com així ha succeït, podríem dir, esmena del Partit Popular a este punt. Per part de l'alcaldia se va dir que no se donava la paraula al secretari, que no s'anava a demanar cap informe, perquè tenien molta feina i que ella ahir tenia molta feina perquè li havia tocat inclús fer de portera, que no hi havia ningú a l'Ajuntament. Paraules textuals de la senyora alcaldessa i la senyora Cerdà de Compromís pot donar fe ara mateix del que estem dient. Nosaltres vam insistir i vam demanar que constés en acte, que se fes algun tipus de comunicació. Si no es podia un informe per sobrecàrrega de treball, que el secretari de la corporació se pogués dirigir a nosaltres per tal de poder explicar en claretat quins eren els termes en els quals ens podíem pronunciar, insistim, en el màxim òrgan representatiu que és el plenari de l'Ajuntament de Vinaròs. Avui, al registrar el grup municipal popular una esmena dins de tot el seu dret democràtic a la nostra moció, on eliminaven la part de assumir els compromisos que ells mateixos han retallat durant aquests 2 últims anys a la Generalitat Valenciana i a l'Ajuntament de Vinaròs, el secretari ens ha fet un mail a tots els portaveus en el qual, i l'ensenyo sense cap tipus de problema, ens indicava quina era la manera de procedir. Aquest és el mail. Aquí estan les referències, Paula Cerdà i 5 més, que és la resta de portaveus de la Junta de Portaveus i la pròpia alcaldessa, on s'explica quina és la manera de procedir. Si volen, jo després els faig deferència d'enviar-los aquesta comunicació respecte a aquest punt. Sempre s'ha fet així i el reglament ho permetís que quan hi ha una urgència al plenari, abans de votar, se pugui justificar. Sempre se demana, evidentment, que la justificació sigui el més curt possible per tal de no dilatar el plenari. I el mateix reglament permet que si algú presenta una esmena, se pugui justificar aquesta esmena i hi hagi un torn de rèplica del partit que proposa la moció original. Directament no s'ha obert cap turno de paraula, ni per defensar la nostra urgència i, evidentment, davant la negativa permanent i la pròpia supervisió del coordinador d'àrees i vicefeic, el senyor Amat, finalment, el grup municipal socialista i Compromís en solidaritat per la situació hem decidit abandonar el plenari en senyal de protesta, insistim, per privar-nos de l'oportunitat legítima i democràtica d'expressar-nos en el plenari ordinari de l'Ajuntament de Vinaròs. Insistixo, ja fa temps que vostès estan veient, assistint als plenaris, que això podia arribar a passar. Des del grup municipal socialista hem tingut moltíssima paciència respecte a aquest tema, haguéssim pogut marxar molt abans en altres punts, en altres situacions, inclús de vegades molt més greus en faltes personals, no ho han fet, entenem quina és la nostra responsabilitat com a regidors electes d'aquest municipi, que és la de treballar pel benestar de les ciutadanes i ciutadans de Vinaròs, però avui hem arribat en un punt intolerable en el qual l'alcaldessa no ha donat peu en cap moment a que nosaltres ens poguéssim expressar, insistixo, democràticament, en un tema que justament els genera molts de conflictes interns a un grup en concret que és Vox i a un equip de govern que és el tripartit format per PBI, PP i Vox. Avui s'ha evidenciat en un plenari que no han pogut controlar en cap moment, que des del principi els ha anat gran
als propis assistents de l'equip de govern, que estan nerviosos, estan enfadats entre ells, no saben com solventar les coses, no saben com afrontar la situació que els queda de cara al 2027, perquè estan més pendents de veure si li lleven les adscripcions de la regidoria d'Obres i Serveis del senyor Brito que de les pròpies necessitats i debats importants per a la ciutadania de Vinaròs i per als valencians i les valencianes. I nosaltres, com a partit, el que estem fent ara mateix és denunciar, insistixo, i no ho vaig a fer més llarg, el dret se mos ha privat del dret d'expressar-nos lliurement i democràticament en un plenari en el qual el reglament, i avalat en el missatge del secretari, mos avala a poder-nos dirigir a la ciutadania i defensar les idees en les quals mos representen aquells ciutadans i ciutadanes que mos van atorgar la seva confiança a les últimes eleccions municipals de l'any 2023, on, recordem, el Partit Socialista va ser el partit més votat d'esta ciutat per segona elecció consecutiva a les eleccions municipals, i el nostre candidat Guillem Alsina va ser escollit com a persona idònia per ostentar el càrrec d'alcaldia, que van arrebatar, no a nosaltres, no a estos regidors, sinó al conjunt de la ciutadania en una moció de censura que tots vostès saben com se va coure i com se va plasmar. Per part meua, res més. No sé si la meva companya vol afegir alguna qüestió. Sí, simplement recordar, Marc ja ha fet tota l'explicació, però recordar a la ciutadania que no és la primera vegada que ens falten al respecte, tant en insults personals com en no deixar-nos expressar-nos en tots els plenaris, i per això avui hem dit prou i hem decidit, jo com a solidaritat en ells per la moció que havíem presentat, abandonar el plenari i ficar un punt i final en que ens estan ningunejant dia a dia i que no anem a permetre, i esperem que això tinga conseqüències i que tinguen la decència de fer complir el ROM i no que sistemàticament en tots els plenaris facin el que els doni la gana. Gràcies. Jo simplement volia fer una cosa, en el permís també dels companys i de la senyora Cerdà. La moció que presentàvem avui no era una moció polititzada. És el mateix escrit, de pe a pa, la senyora Cerdà pot donar constància, del que es va llegir a la ciutat de Benicarló farà uns dies per part del Partit Socialista, per part de Compromís, per part de Benigatblum i per part del Partit Popular. Portàvem un escrit que era blanc, transversal, perquè tots els partits se poguessin sumar i anéssim a una en una qüestió tan important com la defensa dels drets i les llibertats de les persones. Ni així, ni en la bona voluntat de fer una oposició constructiva, l'equip de govern ha tingut a bé poder donar-nos la paraula i expressar-nos lliurement, tal com se mos va atorgar en la voluntat política i democràtica de les últimes eleccions municipals. Moltes gràcies.